Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tothom, ja tornem a estar aquí per explicar-vos les activitats gratuïtes que teniu per practicar llengües aquest mes de febrer. Comencem primer de tot donant la benvinguda a aquest segon semestre i precisament per això aquesta setmana estem duent a terme els International Welcome Days que s'organitzen des de Dinamització Comunitària. Com a servei de llengües hi participem donant informació als estudiants de mobilitat que acaben d'arribar i volen conèixer la nostra llengua i la nostra cultura. I el dia 7 de febrer realitzarem el taller Català des de zero, que és gratuït per a aquests estudiants. A més, en el marc dels International Welcome Days, que teniu la informació al web de l'Autònoma, torna a començar una nova edició del Tàndem. A través d'aquest enllaç hi podreu entrar, en què cada dimecres, de 3 a 5, podeu anar a la primera planta del bar de la plaça Cívica i les companyes i companys de Dinamització Comunitària organitzen activitats perquè pugueu practicar llengües. És una bona manera de trobar una parella lingüística i de conèixer gent d'altres cultures. Si el que voleu és aprendre anglès, practicar anglès, com a servei de llengües organitzem l'activitat d'intercanvi lingüístic espanyol-anglès amb els estudiants del programa Study Abroad. En aquest cas, organitzem una trobada cada mes a Barcelona, a Casa de Convalescència, i si sou estudiants del Servei de Llengües, rebreu aquesta informació per correu electrònic. La propera trobada és el dia 25 de febrer, a les 6 de la tarda. Això properament us posarem aquí l'enllaç si us hi voleu inscriure de manera gratuïta. A més, pels estudiants de mobilitat, durant tot el semestre hi ha cursos de català gratuïts que poden accedir-hi en diferents horaris, en diferents grups. Us animo que si teniu companys de la vostra classe que acaben d'arribar, els adreceu al Servei de Llengües, tant al web com de manera presencial, perquè puguin mirar la informació sobre aquests cursos i veure si s'ho poden combinar amb les seves classes, i és una bona manera de començar a conèixer la nostra llengua i la nostra cultura. A més, els estudiants de mobilitat tenen la possibilitat de tenir un voluntari lingüístic, una persona amb qui podran practicar i conèixer la llengua catalana fora de l'aula, de manera molt flexible, en l'horari que cada parella concreti. Vosaltres podeu ser el seu voluntari també si ho voleu. Podeu fer aquesta activitat amb reconeixement de crèdits, teniu la informació al web del Servei de Llengües. Altres activitats, si sou vosaltres, per exemple, els que marxeu d'Erasmus, tenim aquest semestre l'activitat Aprenc 3 llengües simultàniament, on podeu aprendre italià, portuguès i francès de manera simultània, i a més teniu l'activitat Llengua per marxar d'Erasmus. En aquest cas tenim 4 edicions, una de francès, una d'anglès, una d'alemany i una d'italià. Tots aquests cursos són gratuïts per vosaltres i us ofereixen també un crèdit STS. Teniu la informació de les dates d'inscripció i del calendari de classes al web del Servei de Llengües. Complementàriament, el que us oferim és que a través del Centre d'Autoaprenentatge de Llengües teniu aquí uns petits vídeos molt informals i d'una manera amena i divertida perquè pugueu conèixer aquells estereotips i sobretot podeu repensar aquells estereotips que estan vinculats a vegades amb les llengües i amb els països. Com pensem que són italians, alemanys, francesos o portuguesos? Doncs a través d'aquests vídeos podem veure quins són els estereotips que hi ha d'aquestes llengües i cultures i potser repensar-ho una mica. I a més, també teniu, si marxeu d'Erasmus, alguns textos que us podeu fer vosaltres mateixos per conèixer quina és la vostra obertura lingüística o intercultural i algunes petites reflexions que us poden anar bé si sou vosaltres els que anireu en altres contextos culturals. I res més, això és tot el que us oferim aquest mes. Tota la informació està als nostres espais virtuals i nosaltres, ja ho sabeu, ens veiem a la xarxa. Adéu!